Algunes de les recomanacions més destacades són la d'instal·lar dispositius d'estalvi a les aixetes com reductors de cabal, comprovar que aquestes no tinguin fuites o utilitzar electrodomèstics amb la càrrega màxima i amb el programa econòmic. I és que el degoteig d'una aixeta representa la pèrdua de fins a 30 litres d'aigua al dia. En relació a la higiene, es convida els ciutadans a triar la dutxa en comptes del bany, a tancar l'aixeta mentre s'afaiten o arrenten les dents i disminuir el volum de les cisternes del vàter afegint-hi una botella de plàstic. Des del Consell s'afirma que les pluges d'aquesta setmana no canvien la situació de sequera que hi ha a l'illa i que també s'ha de distingir entre la sequera meteorològica i la hidrogeològica, que és la que experimenta Eivissa. Des de la màxima institució insular confien en la resposta positiva de la ciutadania davant la campanya Eivissa, cada gota compta.